L'ús del català està normalitzat en l'administració, però amb una excepció, la justícia. Els funcionaris, des de l'auxiliar fins als jutges, no tenen l'obligació de saber la llengua i només un 8% de les sentències es dicten en català. Des del Consell d'Europa ha advertit l'Estat que ha de modificar les normes per igualar l'ús de les dues llengües oficials. Des d'aquí, la Generalitat mira d'incentivar el català als jutges. Sant Boi de Llobregat, per exemple, n'és un d'exemple. Així ho pronuncio, ho mano i signo, diu la jutge al final de la sentència. Ho diu en català i és que el jutjat número 6 de Sant Boi de Llobregat estan participant en un curs pràctic de llengua catalana, un incentiu que ha posat la Generalitat per trencar la inèrcia d'escriure en castellà els documents. Dins de la formació en català s'hi poden acollir els de més nivell i més de la meitat s'hi ha apuntat. Fan la feina amb un assessorament lingüístic i a canvi queden alliberats de part de l'examen. Una magistrada d'aquest jutjat ha engrescat gairebé tothom i han arribat al 75% d'ús del català. Posen en safata el fet de poder-ho fer al jutjat, online, que ho pots fer a casa, en qualsevol moment, i a més vas avançant en la feina perquè ja fas els documents. Ha anat fent una progressió, això, de cada vegada una miqueta més, i anar agafant seguretat, perquè tot ho estudiem en castellà, llavors costa agafar el llenguatge jurídic en català. Nosaltres treballem per dos jutges, el jutge del 3 i violència és castellà. I la jutgessa ho fa en català. Jo fa molts anys que treballo a l'administració i és la primera vegada que m'he trobat amb una jutgessa que tingui aquesta empenta de dir tot en català i tramitem tot en català, que si ho hem de traduir al castellà ja ho traduirem. Que l'excusa no sigui és que ens manca la documentació, és que ens manca la normativa, és que tot està fet en castellà, no. Els hi facilitem tots els mitjans. I el públic té dret a que els atenem tant en català com en castellà. Si això s'extengués, diríem, a la resta de jutjats de Catalunya, doncs pujaríem aquesta ràtio tan baixa que tenim, que a Catalunya doncs tenim un 8% de sentències que es dicten en català. I això és el que vol la Generalitat, que arribi a com més jutjats, millor.